Moltes gràcies a l'Acadèmia. Em sento molt honrada d'estar nominada al costat d'aquests noms, sobretot al teu costat, Isabel, ets un gran referent, i no com a dona, no us confongueu, com a cineasta. Gràcies per existir. Ara, estic molt feliç, però també estic molt trista perquè aquest viatge ja s'acaba. Ara fa 7 anys de la primera conversa amb la Berta Clavera, imaginant sobre com seria un Edip contemporani. Ara fa 7 anys del procés de creació de Pussy Picnic, on parlàvem i compartíem de com, quan els nostres cossos eren molt petits, els vam conèixer contra un coixí, com vam conèixer la nostra vergonya contra la mirada atemorida dels adults. Ara fa 6 anys de la primera conversa amb la Clara Roquet, que s'ha convertit en una de les mares d'aquesta pel·lícula. I és que no me'n recordo del que volia dir. És un privilegi tenir un micròfon davant i vull fer-ho molt bé perquè no tothom pot estar aquí. El que volia dir és que portem molts anys en què la violència sexual es combat amb el silenci. Ens han ensenyat que el nostre desig és perillós i ens han ensenyat que si hi ha perill, doncs millor eliminar la sexualitat, i així no existeix el perill. I crec que és molt important per mi reivindicar que és molt important protegir la infància, però protegir la infància no és negar el desig. Protegir la infància és acompanyar-la, és validar-la, perquè davant de la violència sexual, que hem parlat molt aquesta nit, el que és important no és castrar, sinó educar, acompanyar i sobretot seguir sent lliures en les nostres narratives. Volia agrair al meu equip perquè dirigir és el que diu la paraula, és orientar, és guiar, i crec que lluny de posar-nos medalles perquè tractem bé a l'equip hem de recordar que és la nostra obligació, és la nostra responsabilitat i si no sabem fer-ho no som aptes per estar en una posició de poder. Les directores arribem en un rodatge amb molts anys de feina minuciosa al darrere, amb moltes ganes de transmetre la nostra història, però ens trobem al davant equips que venen de rodar una altra pel·lícula, que porten hores incansables, molt difícils de combinar amb la conciliació familiar, amb esgotament físic i mental, i després del nostre rodatge en faran un altre. I només volia recordar que les persones són més importants que les històries que expliquem. I volia donar les gràcies al meu equip, que és el millor equip que em podria haver imaginat. Moltes gràcies a les nominades i també a les que no han estat nominades, perquè els premis són molt importants però els premis no fan una pel·lícula. Moltes gràcies a les meves productores, a Elàstica, Vilaüt, l'Astor Media, a Avalon, però sobretot a la Marta Cruanyes per ser-hi sempre i des de sempre, t'estimo molt, i a l'Ariadna Dot per la seva força i per mantenir-nos sempre a recer. I aquest premi va per tu, àvia. Moltes gràcies.